Davant l'escola Miquel Martí i Pol, el candidat del PCC, Carles Ruiz, ha presentat les seves propostes sobre educació i família. Estem presentant a les escoles de Viladecans les propostes sobre educació i sobre família que presentem per a aquesta legislatura. El fer una biblioteca central a Can Ginestà, un continuar potenciant l'educació i treballant amb la Generalitat per l'èxit escolar, continuem fent espais més grans, parcs, parcs infantils, treballant amb activitats també de lleure familiar per poder passar el dia conjuntament pares i fills, és el que estem presentant en aquests dies. Els socialistes reclamen també la construcció de l'escola Mediterrània i han reivindicat la tasca feta des de l'Ajuntament en matèria d'educació els darrers anys.